Atenció! El següent vídeo conté paraules grolleres i malsonants. Es recomana no visualitzar-lo en presència de menors. El creador d'aquest contingut no es fa responsable de les paraulotes que puguin arribar a dir els vostres fills i filles. En l'episodi anterior de la Rider 700... Hola a tots, què tal i com esteu? Molt bé, segur que sí. Jo també, aquí a Speed Rider, i estem ja a punt de començar la Rider, que sí, Cito? I arrenquem la Rider 700 del 2021! No, que no. Comença a ser tradició perdre's només de començar la Rider. Les forces imperials s'havien extès per tot el territori català. I un Jedi és capaç d'aixecar la moto utilitzant la força. Està sent dur, però està sent molt guai. Fa molta calor. Ja ens n'anem directe cap a la pluja. Aviam si no ens mullem molt. Vinga, continuem amb el vídeo. Ara, doncs sortim d'aquí al casal de l'Albagés, que també hem menjat molt bé. I continuem la Rider 700. Minuts musicals. Espai patrocinat per rectes i rotondes infinites de la Plana de Lleida. Vinga, una mica de Deep Purple. Burn. Cap a l'Inyola. A veure, el Bojan Kirkic. Tinc una edat, si conec el Bojan Kirkic. Un, dos, tres, i... Vale, Cito, aquí hauríem d'estar a 160-170. Pa-pa-pam! Ronnie James Dio, better in the dark! Pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa-pam! Pa-pa-pa-pa-pa-pam! Ara portem una estona anant sols, Ja ho canviarem, això, ja. Taca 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 pa pom pa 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 pom pa pa. Taca taca taca. I feel like that Saturday night. Pa-da-pa-pam-pam. Bueno, ja no fa tanta calor. Mira, aquests són els de les 500. Vagi bé. Però és això, ja se'ns acaba el bon temps, se'ns acaba la calor de la que tant ens queixàvem. I ara vindrà la pluja que tant ens putejarà. Sí, tocar-li gas. Que bé, és que m'he de tapar. Molt vent. Aquí davant uns bons núvols, però arribarem que ja no plourà. Oh, mira què és això, un voltor? És gros, Un voltor, no? Sí, un voltor, que guapo. Aviam, són municipals o són Mossos, això? Són Mossos, no? M'encanta el col·lectiu motorista, perquè així, sense voler-ho, ningú ens obliga, però ens avisem tots de que venen Mossos, de que
hi ha perills a la carretera, som un col·lectiu preciós, us estimo, motoristes. Bé, sou les bèsties! De moment no ens ha plogut i aquí havia de ploure. Bones. Merci. I apa, a tots els que m'esteu intentant seguir aquí a la Ryder, potser ja heu passat davant, perquè anem a poquet. Ara mateix sortim d'Isona i anem cap a Sant Llorenç de Morunys. Aviam si m'atrapeu i ens saludeu. Fins ara, xau, xau. Enfilem cap a Coll de Nargó. El temps ara és una mica més fresquet. I anem una hora tard, però... Ara aquí, aquesta zona d'aquí, ho recuperem, això. Mira, quines paellaques. Sembla que tinc com energies noves, La fresqueta m'ha portat vida, hòstia. Vinga, a veure si... Oh, si podeu veure el que estic veient jo. Gent, mireu que bonic, tu! Oh, com m'agrada! A més, ara en sona el Nothing Else Matters. Sharona, vinga, per acabar d'adobar, nois. Solo a caramel d'eucaliptus. I ratafia. Estic flipant. Mireu que maco, hòstia! Estem en llocs preciosos, Coll de Bóixols, vinga, aquí està, 1.380. Aquí ha plogut fort, Tot bé? S'ha d'ajudar el pròximo. Ara fa fresca! Ai, quina vida més maca la de córrer amb moto. Som molt feliç, em piquen els mosquits a la cara i som molt feliç igualment. Hombre, i la live de Pearl Jam. Colla Nargó 16, va, que anem molt bé de temps. Cito, va, continua seguint el ritme, va. Com vas? Vas bé? Pues hola, fins a Sant Llorenç. Tira tu. Així saben els cotxes que vinc. Jo sóc molt tonto, però tu si tot t'hi has sumat a fer el mateix que jo, a fer el macarra per aquí als túnels. Across a young man's room, she said
Bueno, punt de control de Sant Llorenç. Hem recuperat una mica de temps perdut aquí aquest últim tram, Cito? Bueno, passem per Sagàs. Ara mateix som a Sagàs. Ens hem pres amb molta calma, molt tranquil·lament. Anem una mica tard, però encara no anem amb horaris molt descontrolats. Seguim adelantant gent de les 700. Tinc la Drift carregant-se. Després de 12 hores m'ho ha demanat que es carregués, ja, pobreta. Ha plogut bastant. Sortint de Montmajor ens ha començat a ploure fins a Gironella, però ara ja, doncs... ¿Eso es todo lo que sabes llover? ¿Eso es todo lo que sabes llover? Pues vaya mierda! Excellent child! I will tolerate your insolence no more! Nen! Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alegra cielito lindo los corazones. Encara estic en plena forma, Cito? Oita, ja sí pots fer això, tu. Sí. Farem 800 gairebé. I llavors tornar a casa, vinga! Va, passa tu primer. Ai, me duele todo. Ara us ensenyaré una cosa que he fet avui. Us encantarà. Se'n diu el playeo. Este es el paso del playeo. Este es el paso del playeo. Las piernas en el pelacrash, las manos en la cabeza, lleva cuerpo para atrás. Y si no te rompes la crisma, lo celebras. Este es el paso del playeo. Estic com una xota. Vinga, no ho digueu a ningú, això. Bueno, estic més bé portant 681 quilòmetres des que he sortit de casa que no pas l'altra vegada com vaig fer les 500, I voleu que us digui què crec que és? El puto seient aquest més alt. Direu, Ramon, ets ben boig. Sí, però jo diria que sí que és això. No! Que era per aquí! Que era per allà! Cito! Que era per allà! Cito! Ah, per aquí també, vale, ok.
Quito, tio. Quito, aquest... Avui t'has coronat, eh? Mira, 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 mira. Tu saps que havien d'haver trencat a Sant Bartomeu del Grau? Ara tornarem a passar que ens hem equivocat de trencant. Vinga, bona nit. Merci. Oh, nen. Com devia pujar aquest bon nano. Oh, Tito. Oh. Oh, chaval. Wow, i aquí plou més, nen. Puta merda, torna a ploure l'hòstia ara. Això és tot el que saps ploure? Excellent child! I will tolerate your insolence no more! L'hòstia ha sigut greu, eh? L'hòstia ha sigut molt greu. Quan fan bé la seva feina també s'ha de dir, tu. Fan bé la seva feina i ja està. A poc a poc, a poc a poc. A poc a poc. Ah, són Mossos, vale, vale. ¿Te ríes? Bueno. Pues nada, pues a poc, Mossos. Mare de Déu, Camps. Mare de Déu. Ja bé, ens plou una mica perquè... Si no, quina gràcia té la puta Raider, saps? Ha de ser una mica l'Odissea. Si no és una Odissea, doncs no mola. Bueno, estem a la zona de Fort Mort. De Fort Mort, me cago en l'hòstia. Ja no hi ha de pincles, i fer això, pel qual ho estem fent és de valent o d'estúpid. De veritat. He parit ja 3-4 patinades, tot i tenia ABS amb la moto, frenant per aquí aquestes putes curves perquè no es veuen venir. I 24 quilòmetres a una mitjana d'uns 30 quilòmetres per hora estarem 45 minuts. No ens havien cap dels dos. El Fico porta estona saltant-se trencats perquè diu que no ho veu. Uau, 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 uau. El mòbil el tinc carregant perquè no tenia bateria, però em diu, estic detectant que tens el cable moll i et dic que continua carregant d'emergència, perquè si no em quedaré sense indicacions. Tito, vens, tio? Estàs venint, Tito? Sí, estàs venint, Tito, que sí? No tinc bateria a la drift. Estem fent el panoli. Estem fent els panolis de veritat, tio. Terra. Tinc el cervical tan carregada ara mateix. Com tinc sort que he agafat Espiridol, però és que me l'hauré de fotre només d'arribar al puto coll de Redell, eh? Uau, que negatiu que estic, nen. Tinc unes vibracions més dolentes ara mateix. Una carretera que vaig disfrutar tant
I que ara estigui acabant-la així, tio. No entenc com encara tingués-me de parir aquests cops de gas de tant en tant, hòstia. Deu ser de la mala hòstia que m'entra. Només de pensar el burro que estic fent. Perquè no estic trobant cap mena de satisfacció, però cap, estic patint-ho tot. No tinc ganes de dir res. Estic emprenyat amb el puto món. Ai, ton ratolinet, tio. Mira, m'has alegrat la nit, ratolinet. És que vull parar una estona. Perquè tinc ganes d'arribar a casa. Mira quina estampa més maca plena de motoristes. Que bonic que és, tu. Quina mala hòstia que porto jo a sobre. Me cago amb la mare que em va parir. Bones. Saps si queda Camp Master? Sí. Queda un. Jo me'l saltaré per això, Estic fins als nassos ja. Bueno, i després de parlar una estoneta per telèfon amb la meva dona i parlar-ne molt amb el Cito i parlar-ne amb mi mateix, amb el meu cap, vaig treure forces d'allà on tenia i vaig aconseguir acabar el Raider fent tota la carretera de Viladrau, Ceba, Tona, tot etc. Per què? Doncs perquè volia el PIN de la Master 700. Tinc aquí el meu passaport amb tots els punts Masters i si no el vaig gravar a l'últim punt perquè faltava bateria i realment estava convençut que l'estava gravant, però no el vaig gravar. I aquí tinc el Super PIN, que no sé on posar-lo, però hi és, d'acord? Master 700. Continuem. Bueno, que sapigueu que l'he fet tota i no m'he saltat cap punt Master ni m'he saltat cap carretera. Estic destrossat. Destrossat és poc. Ja no deu quedar ni l'apuntador. Uah! És la mort, això. És la mort, nen. Jo no fumer. Tampoc no vull ni foto ni res, nen. Aquí, per acá. Bueno, Raider acabada. Així és com estava al principi del comptat i així és com estic de fet caldo. Estic mort. Ara tots els màsters, tot l'hem fet al final. Tot i que he volgut plegar moltes vegades. Però bueno, ja està, només queda el viatge d'arribar a casa. Vinga. Bueno, de davant amb la pluja, ara tornant cap a casa s'ha netejat. Però així de guarra ha quedat la meva nena a la pubilla després de la Raider 700 amb pluja, fang i de tot. I així acaba la primera i última Raider 700 que faré segurament. Espero que us hagi agradat molt el vídeo, si és així doneu-li molt de carinyo. Subscriviu-vos i activeu la campaneta que vindran coses noves i compartiu amb qui creieu que li pugui interessar. Això és tot. Gràcies per veure el vídeo. Estic destrossat, porto 20 hores despert i 16 hores i mitja de Raider. Per tant, i total al final he fet 878 quilòmetres. Bé, me'n vaig a dormir. Abans una banyera calenta i després me'n vaig a dormir. Que vagi molt bé, xau.